El confinament, conseqüència d'un gran monstre que a mesura que avança ens acorrala. Un monstre que s'apodera de la nostra llibertat i que al seu pas se'ns emporta allò que estimem. Ens priva de tot allò que ens il·lusiona, ens apaga i s'instal·la a casa nostra, portant amb ell tota una sèrie de dubtes, inseguretats i por. No hauríem imaginat mai que a les nostres vides apareixeria quelcom que li donaria la volta a tot el que per nosaltres formava la normalitat. Que sorgiria alguna cosa capaç de privar-nos del contacte i que ens obligaria a veure-ho tot a través d'un requadre rectangular. Una finestra freda que es convertiria en l'única alternativa i mínima connexió possible amb la realitat, cada cop més distant i més lluny. Ell, el virus, ràpidament convertit en ella, la pandèmia, ens va agafar completament desprevinguts i desprotegits. Ningú ens va avisar. Com hauríem nosaltres llavors d'estar preparades? Amb l'arribada d'ell, seguit d'ella, tot es redueix a barreres, obstacles, límits i opressió. Límits que ens porten al límit, ens frustren i sentim impotència, angoixa, estrès. Volem donar més, però l'energia s'esgota. Arribem a un punt físic i mental en què hem de dir prou. No podem més. Però què hem de fer? Si ho sabéssim, no ens trobaríem estancades, ofegant-nos en el vici de la repetició constant dels mateixos errors, les mateixes escenes i la mateixa situació. I al final, tot resideix allà mateix, de la pròpia gàbia que ens limita. Portem una temporada amb molts alts i baixos, moltes emocions que se'ns barregen i que ens provoquen un caos intern que no sabem com gestionar. Dins d'aquest laberint ens trobem sols i soles, en un ambient cada cop més fosc i desesperant. Amb tot això, comencem a descobrir parts de nosaltres que ens són desconegudes, estranyes i confuses. Tota aquesta situació posa a prova la nostra fortalesa i és normal que ens sentim vulnerables un temps. Amb tot això, aprenem a estimar-nos, a valorar les petites coses i a donar-nos temps, a obrir-nos i demanar ajuda, a cuidar-nos. Aprenem a diferenciar les coses que podem controlar de les que s'escapen del nostre abast i a acceptar-ho. Per ara tot és incert i es troba en constant canvi. Els nostres cossos i la nostra ment treballen al ser flexibles, però hem de vigilar, de no trencar-nos. Treballem l'adaptació al conviure amb el canvi, però també busquem les eines per rebel·lar-nos i reinventar-nos. I per què lluitem? Val la pena realment? Què podem aconseguir? Què podem recuperar? Tot són preguntes.